Ens oposem a donar continuïtat a l'aposta neoliberal dels poders financers de superar la crisi fent-la pagar a les classes populars. Si la crisi l'ha generat la bombolla especulativa a través del sobreendeutament dels bancs, és aquí on es troba el desllorigador de la crisi mateixa. No en els serveis públics, no en la petita i mitjana empresa, no en els pressupostos públics. Volem denunciar el segrest de la democràcia, l'estafa que suposa el refinançament dels bancs via supressió dels drets socials i serveis públics bàsics i la inoperància de les institucions públiques per fer front a la crisi pensant en les persones i en l'economia productiva. El govern espanyol i el govern català estan preparant el desmantellament dels ajuntaments i, per tant, de la democràcia més a prop de les persones. Hem decidit fer una concentració davant dels ajuntaments i tot seguit tancar-nos a passar la nit dins dels ajuntaments. Aquí estem pagant un deute que en bona part és il·legítim i a més, el descuit que ha tingut els ajuntaments per part de tots els partits polítics que han permès que mica en mica es anessin desmantellant. I sobretot per denunciar el segrest en què estan les institucions catalanes, especialment dels ajuntaments. Un segrest per part, sobretot, dels bancs, aquí se'ls està pagant un deute en bona part il·legítim i també per denunciar com els partits institucionalitzats han anat deixant desmantellar els ajuntaments.